Bé, doncs, bon dia a tothom. Gràcies per acompanyar-nos avui, que fem aquesta roda de premsa per explicar quines són les propostes per transformar l'economia a Girona. Ara hem acabat de fer una trobada amb una cinquantena d'emprenedors, de gent de l'àmbit de la innovació, de la recerca, però també de l'àmbit gastronòmic, cultural i industrial d'aquí, de les comarques de Girona, de Girona també ciutat, i els hem explicat aquesta proposta per transformar l'economia a Girona en aquest projecte de ciutat que té tres eixos: una ciutat que potenciï el talent, una ciutat que estigui ben connectada i una ciutat amb valor. I en aquest sentit, per transformar en aquest moment de canvi d'aquesta mirada de 2023 de la ciutat de Girona, amb aquesta necessitat de potenciar el talent, fem diferents propostes. La primera és que l'Ajuntament de Girona s'assumi el programa de doctorats industrials per tal que les empreses de Girona puguin retenir talent i puguin fer projectes doctorals relacionats amb problemàtiques d'innovació de les nostres empreses i, per tant, millorar la innovació, millorar la qualitat de vida i que això afecti el dia a dia de la gent. La segona, la necessitat d'activar fons llavor per a les empreses de Girona des de l'Ajuntament en col·laboració pública-privada per tal que els emprenedors puguin tenir aquest finançament des del propi Ajuntament. Això ho vam fer amb el Fons FITA al govern i, per tant, allò que vam fer amb l'Institut de Crèdit de Finances intentarem també fer-ho des de l'Ajuntament i crear aquest fons llavor. Tercer, impulsar les start-ups de l'àmbit del valor tecnològic, juntament amb el parc científic. També donar estímuls a la creació de l'àmbit de les empreses de la gerontologia, el que s'anomena Silver Economy, que és tot aquell àmbit empresarial relacionat amb el sector del benestar, relacionat amb la gent gran. Promoure també la Fira de Girona per tal que poder atraure congressos i seminaris relacionats amb la innovació, amb la indústria, dels diferents àmbits: salut, urbanisme, tecnologia i també el sector agroalimentari, i, òbviament, reforçar la col·laboració amb la Universitat de Girona per tal d'integrar-la al teixit de la ciutat i al seu teixit productiu. Per tant, en aquest sentit, per tal de bastir aquest projecte de ciutat en aquest moment, en aquesta mirada d'una Girona de 2023, després d'una pandèmia amb tots els reptes que tenen qualsevol ciutat amb mirada internacional, creiem que fa falta una regidoria que bàsicament sigui una regidoria de talent, innovació i específica del campus del Trueta per tal de potenciar aquest projecte que és sumament important per la nostra ciutat. Crec que és un moment que cal alçar la mirada. A Barcelona ja tenim clar quin és el seu potencial. A Tarragona estan liderant el projecte de transformació amb l'hidrogen verd. A Lleida tenen tot l'àmbit agroalimentari. I nosaltres a Girona també el que necessitem és la necessitat de potenciar tot allò que nosaltres creiem que és més important. I segurament tenim un gran acord, hi ha un gran acord a la ciutat de Girona, però també tota l'àrea metropolitana, del que cal ara és potenciar el campus de salut de Girona. En aquest sentit, nosaltres avui el que podem anunciar és que el Fraunhofer alemany crearem les condicions per tal que un Fraunhofer alemany es pugui instal·lar aquí a Girona amb el campus de salut. Volem crear aquestes condicions, tenim el llum verd des d'Alemanya per poder-ho anunciar, per tal de començar a treballar perquè el Fraunhofer es pugui instal·lar aquí a Girona i, per tant, començar a treballar aquestes condicions i aquesta relació ja a partir de projectes concrets. El fet que des d'Alemanya ens donin aquest llum verd per poder instal·lar-se a Girona el que fa és que sigui un revulsiu segurament dels més grans de Girona en els últims 20 anys. Crec que és absolutament transformador d'un model de societat que volem que es basi en el coneixement, en la generació d'oportunitats, en condicions més dignes de treball i també que puguem retenir el talent de Girona. L'Institut Fraunhofer a Girona, portar l'Institut Fraunhofer a Girona, el que suposa és que aquest centre de recerca és un centre de recerca en innovació, per tant, en innovació productiva, amb recerca que afecta a les empreses, que afecta a la vida de la gent, i és absolutament reconegut a nivell europeu perquè millora la vida de la societat, la vida de les persones. La possibilitat de començar a treballar aquesta aliança amb el Fraunhofer a Girona és absolutament revulsiu des del punt de vista de transformació, de captació de talent, de polítiques industrials.
i el fet que a l'Institut Fraunhofer es comencem a treballar ja les condicions i en projectes concrets per vincular-lo al campus de salut, crec que el que fa és que Girona pugui començar a despuntar a l'àmbit del campus de salut. Fa unes setmanes que es va anunciar que Barcelona acolliria una seu de l'Institut Fraunhofer. Aquest institut té 74 centres de recerca arreu del món, però encara no n'hi havia cap aquí a l'Estat i el primer ha estat aquí a Catalunya. Aquest centre de recerca, el Fraunhofer, es treballa en bioenginyeria aplicada a la salut, en col·laboració amb l'IBEC, amb l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya. Aquest anunci va ser la culminació d'una feina feta des de feia molts mesos amb en Xavier Gaguer, quan estàvem a la Conselleria de Recerca i Universitats. De fet, el passat setembre vam anar a tancar a Escòcia l'arribada del Fraunhofer a Barcelona i, per tant, nosaltres tenim els contactes, tenim les relacions i ens han donat aquest llum verd des d'Alemanya per poder començar també a treballar aquestes relacions amb el campus de salut, que tots estem d'acord que és el més important, el projecte més important que té la ciutat de Girona i, per tant, ens han donat aquest vistiplau per poder-ho anunciar i poder començar ja a treballar ben aviat amb totes les entitats i totes les associacions i totes les persones que formen part d'aquest campus. Tenim aquesta relació de confiança teixida amb el Fraunhofer i, per tant, això ens ajudarà a treballar per poder-lo vincular amb el campus de salut. I què vol dir que hem iniciat converses? Doncs que el Fraunhofer, la direcció del Fraunhofer, està oberta a parlar amb les administracions locals, l'Ajuntament i amb les institucions i els centres gironins per començar a teixir projectes i col·laborar en projectes. Pensem, com deia, que el campus de salut, com aplicar-ho, ja hem començat a treballar i a definir amb el Fraunhofer, per exemple, propostes biomèdiques a l'àmbit de la salut digital, aplicacions sanitàries a l'àmbit de la intel·ligència artificial. Pensem també per això que l'inici d'aquesta relació amb el Fraunhofer ens pot obrir línies de col·laboració a l'àmbit agroalimentari, que també, si mirem i alcem la mirada a 20 anys vista, l'àmbit agroalimentari també hem de començar a treballar en aquesta transformació que aquest sector econòmic s'està produint i que afecta molt el sistema econòmic de Girona i de les comarques gironines. Sabem, a més, que el campus del Trueta no serà realitat d'un dia per l'altre, però al mentrestant havíem de començar a dotar de contingut el campus del Trueta i, per tant, l'arribada d'aquest centre alemany absolutament reconegut a nivell mundial i que pugui començar a treballar amb el campus de Trueta és absolutament revolucionari, disruptiu i ens genera esperança poder començar a treballar des del minut zero ja amb algunes convocatòries que ja tenen previstes. Junts, des de l'Ajuntament, el que volem és fer de facilitador per, amb tots els contactes, liderar aquest campus de salut amb tots els agents, totes les institucions, totes les entitats, per tal que el centre Fraunhofer comenci a sembrar aquests projectes i puguem tenir una seu d'aquí uns anys d'aquí al Fraunhofer de Girona. Això ens ha de permetre potenciar la capacitat de transferència i innovació a les comarques gironines, més reconeixement i en aquesta posició internacional que fa la ciutat de Girona, generar una cultura innovadora i transferència de coneixement des de la primera línia internacional, retenció de talent i més oportunitats pels gironins, captació de talent i connectar el nostre ecosistema emprenedor amb la indústria i, sobretot, el que és més important és que aquesta connexió del Fraunhofer el que ha de fer és millorar la innovació, millorar la indústria i que tinguem una economia on puguin generar-se millors condicions de treball, sou més dignes i que, per tant, també els joves puguin treballar en llocs diguem-ne, de reconegut, de posicions de reconegut, diguem-ne, valor i també un reconegut sou des de la ciutat de Girona i, per tant, retenir el talent. Creiem que aquest llum verd des del Fraunhofer de poder començar a treballar amb el campus de Trueta, amb el campus Salut, aquestes condicions perquè es pugui instal·lar, crec que és absolutament necessari i lliga amb aquest projecte d'una Girona connectada al talent, connectada amb els valors i que aquest campus de Trueta, aquest campus de salut, pugui ser un impuls a través d'aquesta relació amb aquest centre internacional, el Fraunhofer, que ens han donat aquest vistiplau per poder començar a treballar, generar sinergies amb el campus de salut, amb el centre Fraunhofer. I ara en Xavier Aldeguer us parlarà més concretament del Fraunhofer i el que suposa de revolucionari la seva possible arribada aquí a Girona i el que sí que seria la realitat seria començar a teixir projectes concrets. Per centrar el que és el Fraunhofer, primer cal dir que hauríem d'entendre que
el que és avui Alemanya en quant a líder de tecnologia d'Europa i arreu del món no s'entendria sense la presència d'aquesta institució. De què estem parlant? Estem parlant de, com a global, el Fraunhofer engloba 74 centres, va ser creat l'any 1949 i des de llavors han anat desenvolupant tecnologia. El seu focus és agafar tot allò que els investigadors han sigut capaços de crear i portar-ho a aplicació al dia a dia per resoldre problemes de la nostra societat i de la nostra gent. Per exemple, invents que han sorgit a partir del Fraunhofer, doncs l'MP3 i l'MP4, per exemple, els llums LED, molts biochips cerebrals, per gent que ha tingut episodis d'embòlies cerebrals, doncs per ajudar-los a millorar temes de seguretat quàntica, etc. Llavors, amb aquest focus és el que nosaltres una mica volem portar-lo aquí i donar, vestir de capacitat de transferència el que serien les comarques gironines. Els seus temes, sobretot, englobarien salut i medi ambient, seguretat i protecció de dades, comunicació i coneixement, mobilitat i transport, energia i recursos, i producció i subministrament de serveis. I aquí nosaltres a Girona clarament són temes en què tenim molt de talent i hem de poder-lo aprofitar i ens hem de poder posar a remolc amb aquest grup per realment atuir de tractor i que Girona sigui un centre on això es pugui realitzar. Mireu, un exemple, el que representa la internacionalització de Fraunhofer, perquè ells van decidir en un moment determinat que també volen ampliar mires i van començar a buscar centres arreu del món, un d'ells ara és aquí a Catalunya, a Barcelona. Per exemple, a Escòcia, només perquè us feu una idea, van crear un centre Fraunhofer a Escòcia dedicat a fotònica. Per cada lliure esterlina, cada lliure esterlina que es posa des de l'administració per aquest Fraunhofer, ells són capaços de generar-ne 9 en riquesa al seu voltant. És només perquè veieu la dimensió del que és possible realitzar amb algun d'aquests centres. És obvi que amb una visió de Girona, de talent i d'innovació, hem de poder ser capaços de tirar això endavant. Jo crec que això és molt important. Sapigueu que Catalunya, i jo crec que sí que això ens n'hem d'enorgullir, tenim ara mateix una gran capacitat de producció científica reconeguda a nivell internacional i no cal dir que en el meu àmbit, en el món biomèdic, encara això és més realitat. Però no som tan bons quan toca venir a parlar de portar aquesta recerca cap a, en aquest cas en el món biomèdic, cap a la millora de la qualitat de l'assistència dels nostres pacients. Això és el que nosaltres volem oferir aquí. Aquesta és la raó que quan estàvem a la Conselleria de Recerca i Universitats, com a consellera la Gemma Gés i jo com a director general de Transferència, ella clarament em va encarregar que portéssim endavant l'arribada del Fraunhofer a Catalunya, en aquest cas a partir ja d'una relació que existia entre l'Institut de Bioenginyeria Mèdica i un centre alemany, i això ha desembocat en el que coneixem avui com el Fraunhofer CAT, que serà dedicat a transferència i aplicabilitat en bioenginyeria. Això comporta en si mateix una plataforma del Fraunhofer que posa el peu, que posa la seva seu a Catalunya. Hem d'aprofitar aquesta sinergia d'aquest centre allà perquè això arribi aquí a Girona. I això és el que una mica, amb el lideratge de la Gemma i amb les coneixences que tenim, des de Junts volem oferir des de l'Ajuntament de liderar que comencem nosaltres a crear aquestes condicions. Vol dir aquestes condicions, vol dir començar a treballar en projectes comuns entre centres de les nostres comarques i de la nostra ciutat amb centres Fraunhofer. Per què? Perquè d'aquests projectes, d'aquí uns anys, puguin sortir les condicions per generar un centre Fraunhofer específic situat a Girona. En aquest cas, a ningú se li escapa que un dels llocs on hi hauria major possibilitats és aprofitar la vinentesa de la creació del campus de salut, que bàsicament estaríem parlant d'omplir-lo, com deia la Gemma, de contingut. Bàsicament és allò de dir, si volem crear les condicions d'innovació que requerirà aquesta ciutat amb el que representa l'arribada del campus de salut i treure'n el màxim profit, hem d'estar treballant perquè això passi ja avui. I perquè això passi ja avui hem de tenir la voluntat, i des de l'Ajuntament això, si som allà al davant, no faltarà, perquè tots els agents implicats en la innovació, en el talent de les comarques gironines, ens hi posem a una per arribar a fer realitat això. Pensem que és un dels grans àrees que marcaran el futur de la nostra ciutat.